organització, una ONG a nivell internacional, que estem treballant des de fa ja bastants anys, però cada vegada més i en aquest món canviant. I això és veritat, apunteu-ho perquè ja ho veureu, de cara a les Nacions Unides també i de cara al present i al futur, la feina que poden fer aquestes ONGs i cada vegada serà més important. A part d'això, la nostra és especial per dones i per drets humans. En aquest moment, aquest llibre que presentem avui, L'exili Violeta, escriptores i artistes catalanes exilades en 1939, ens permet conèixer, com ella mateixa ens explicarà, i el mateix jo no vull parlar pas més, però la meva feina ha sigut, la nostra feina, la feina de dones ha sigut tirar endavant aquest projecte conjuntament, en aquest cas amb el Ministeri de la Presidència, sí que jo crec que això és un primer pas, i amb això de la guerra avui dia hem de ser conscients que no en sabem de la visceralitat. Que sempre tots els tècnics diuen que la tercera generació és la que pot començar a fer coses, i encara nosaltres no som la tercera generació. La tercera generació són els nostres fills, però és molt possible que amb aquest impàs això es perdi. Per tant, nosaltres hem de començar a explicar tot això, primer de tot perquè no torni a passar mai més, que les famílies entre elles es matin, que passi tot el que va passar aquí a la Guerra Civil, i que, per tant, explicar-ho d'una manera tècnica i al mateix temps aquest llibre d'una manera pràctica. La temàtica del llibre, el que comentava la Joaquima, que això des dels governs potser no es pot fer perquè les opinions es poden donar amb tota la llibertat o perquè sempre dirien tu dius això perquè ets de tal partit o de tal altre. Molt bé, nosaltres amb aquest tema, amb el tema de la guerra, de la postguerra i de l'exili, evidentment això la Magda ho sap molt millor que jo, però per la impressió personal que tinc, portem evidentment 40 anys de retard. O sigui, a Alemanya, l'any 46, ja es parlava de què havia estat la Segona Guerra Mundial, de què havia estat el nazisme, i des d'una democràcia, diguem-ne, incipient, als finals dels 40, Alemanya, la mateixa Alemanya derrotada, ja es podia parlar del que havia passat. Amb prudència, anant molt en compte, però ja se'n parlava. Aquí, fins l'any 75, 76, 77, com a molt d'hora, no es va poder començar a dir alguna cosa que era sempre limitada i sempre vinculada a aviam què passarà perquè no sabem què passarà. És una mica la situació que explicava la Joaquima fa un moment, que tot i estar en democràcia, aquesta democràcia té molts grumolls. I segons 70 anys d'aquests fets, és lògic publicar aquest llibre? No és que sigui lògic, és que és absolutament necessari perquè no s'havia fet abans. I tota la recuperació del paper de la dona en aquest exili, jo crec que és una gran llacuna que tenia la nostra pròpia història. Diguem-ne, no a bastament, però diguem-ne bastant, de tot el que ha constituït l'exili com a fenomen de derrota intel·lectual, de derrota social, més que de derrota bèl·lica, perquè el fet que tota aquesta gent hagués de marxar va buidar de cervells d'aquest país. Però no s'ha parlat mai concretament del cervell femení, podríem dir. I aquest llibre és la gran aportació que fa la Magda. El cervell femení, evidentment, existia en aquella època, només faltaria, i a més a més tenia un paper molt rellevant a la societat, molt més del que nosaltres ignorants ens hem pensat al llarg d'aquests anys, i la Magda ens ho posa blanc sobre negre. Bé, jo sempre els escric, els faig, pensant que els llegirà la meva mare, que va morir l'any 93. Vull dir que no d'això, que era una dona d'estudis molt elementals, molt ben referida, etc. Però vull dir, el que busco sempre és narrativa. O sigui, que em puguin llegir la meva mare, que no em pot llegir perquè va morir fa anys, però vull dir que qualsevol em pugui llegir i em pugui més o menys entendre. Jo vaig estudiar història i sempre vaig creure que m'havia equivocat, però en el fons m'agrada molt la història. Però aquest no és un llibre tampoc d'història, és un assaig. És un assaig, per tant, a l'agafar les dones i l'exili, jo hi agafo des del 31, Segona República, perquè realment la Segona República, i això també ho he vist fent que tu ja no hi eres, perquè vaig fer la Caterina Albert, també per l'Institut Català de la Dona, i escric bastant sobre la Caterina Albert, és una de les meves donasses, etc. Tret de la Caterina Albert, que tenia propietats per la costa, per l'Empordà, que no vulguis, però va ser absolutament favorable per les dones. Divorci, bueno, etc. Vull dir, per alguna cosa, i aquí surt... No, per exemple, la Caterina Albert més aviat la va perjudicar, perquè és la llei d'arrendaments d'això... I a la Francesca Bonmajor li van tirar tota la feina institucional que havia fet, que encara ara està perduda pràcticament. Sí, i ho van rematar a la Falange. Ho van rematar a la Falange. No, però aquí em sembla que sí que demostro una certa equanimitat. Per exemple, jo, una de les meves exiliades és la Bonmesson.
Perquè si parlem d'exili vol dir tot. No oblidem que el 36 un conseller republicà, que és el Ventura Gasol, se n'ha d'anar a l'exili. Perquè un que ha ajudat, a gent d'església, etc. És que és tan exiliat el cardenal Vidal i Barraquer com la Teresa Pàmies. I poso dos extrems, Són exiliats igual, un del 36 i l'altre del 39. I aquí sí que he intentat la màxima equanimitat. Si no tenem a l'exili, aleshores, per exemple, aquí tenim, i potser més, però si més no, 3 professors de literatura catalana, el Pere, el Jordi i el Joan. Com expliques el buit de novel·la que hi ha als anys 50? La novel·la catalana. No hi ha ningú, tots estan fora. Sí, estan fora i a més tenen tals problemes per sobreviure. Hi ha la carta aquí que famosa de la Rodoreda a la Murià dient no, ara no escric novel·la. Contes, perquè és una cosa més curta i tal, perquè com cada cosí ha d'això estar amb l'angoixa de que si se'l deporten a Alemanya el seu company, el no sé què, ha de viure i no pot escriure novel·la. Vull dir, no sols que hi havia problemes de publicació, és que hi havia problemes d'escriure'l. Però, per exemple, tinc la impressió que a Catalunya van anar més a l'exili intel·lectuals i artistes que no pas a la resta d'Espanya. La resta d'Espanya va anar, òbviament, al Tom Aguirre i tal. Per què? Per aquesta cosa de generalitat i cultura, no? Vull dir, per què no han fet res aquí a Catalunya? Jo amb això som supercrítica. Vull dir, mira, ho hem d'explicar molt, perquè a més és molt desconegut per la regió. Jo estic encantada que surti en castellà el llibre. Primera perquè m'ha anat molt bé, perquè jo ja sabeu... A Mèxic jo he pensar que hi ha molt interès en tot això. Tot i que no les segueixo a Mèxic, però almenys explico un d'això. Molt orgullosos amb l'aportació dels intel·lectuals catalans. Bé, la Rodoreda encara va ser la Rodoreda, no? Però després hi havia una senyora que el 34 és la primera dona que guanya el Premi de Novel·la important, que és la Maria Teresa Vernet. Bé, ja durant la guerra, la Maria Teresa Vernet desapareix totalment. I després de la guerra, no se'n sap res més. Fins que als anys 60 surt una traducció del, que encara està reeditant-se, del retrat de l'artista adolescent, del James Joyce, ni més ni menys, James Joyce. I fins i tot el Mallafré considera que és bona. Les traduccions sempre també envelleixen molt, no? Vull dir que hi ha coses... Doncs és que no sabem res. O sigui, un silenci total. Una dona que sortia a cada moment a la premsa i publicava novel·les i contes i tal, Rosa Maria Arquimbau, una militant d'Esquerra Republicana. Fins als 70 no publica una novel·la supermediocre, etc. On estaven, què feien? Vull dir, no sé, i d'altres que no van haver d'anar a l'exili, però mira, van anar fent la viu-viu, però van anar fent, tipus la Roser Mateu. Vull dir, jo com a contemplar les contemplo totes les que sé i les que m'hagi deixat, doncs ja ho incorporaré en successives edicions que espero que existeixin.